Visc en una casa color rosa i tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i el... Avui a Llepafils seguim amb aquesta nostra secció que tant ens agrada, en la que xerrem amb personalitats del sector de la moda per parlar de temes dels que no se'n parla prou. I és que una xerradeta amb la persona adequada és 100 cops millor que 3 hores de recerca per internet. No ens en fiem d'internet. Però de qui sí que ens fiem és de la Marta Pontnou, que ja la tenim aquí per parlar de moltes coses, però sobretot del protocol a la moda. Benvinguda, Marta, i moltes gràcies per concedir-nos aquesta estoneta. Hola, benvingudes a vosaltres. Ai, benvingudes. Moltes gràcies a vosaltres. Ja començo bé, Començo per tot lo alto. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Fa molta il·lusió. Segur que molta gent ja et coneix perquè has estat ben visible a diversos llocs de referència com el Tot es mou o escrivint al diari Núvol. Però ens agradaria que et presentessis una mica, sobretot perquè ens fem una idea de quin és el teu lligam amb la moda. A veure, jo sóc una mica de tocar tots els pals. Llavors, jo bàsicament m'he dedicat sempre al món de la televisió, a la producció i a la producció de convidats. Llavors, sempre he anat molt lligada al món de la imatge, però perquè m'agradava des de la perspectiva de la televisió, saps? Més que molt fanàtica de la moda o de l'estètica. I llavors, a més, m'ha agradat sempre la moda i va haver un moment que la meva vida es va creuar amb Oriol Junqueras i em va proposar una sèrie de coses de comunicació i d'assessorament d'imatge i llavors va ser el moment on vaig començar a fusionar els meus coneixements de televisió, de producció, d'imatge, de tele, de projectar imatge amb l'assessorament. I llavors aquí se'm barreja tot una mica, no? Llavors començo a fer tele, començo també a fer coses d'assessorament, llavors em comencen a sortir cursos, idees, projectes, tele, després confinament, columnes, o sigui, una mica de tot. Una mica una barreja creativa de tot. O sigui, em sembla molt interessant que per això ens va cridar molt el teu perfil, era que ets assessora d'imatge, si no m'equivoco, no? d'Esquerra Republicana. Sí. Llavors, em semblava interessant que ens donessis com el teu punt de vista i com vius el tema de l'estilisme en aquest aspecte. Llavors, trobes que és tan important la moda en la política? És importantíssim. És tan o més important, al meu entendre, que un bon discurs i que una bona imatge global ja de cartelleria, de grafisme, és superimportant. O sigui, un partit que no tingui una bona imatge comunicativa i una bona projecció i una estètica xula, jo crec que estan molt condemnats al fracàs. O sigui que va tot de la mà. La comunicació, la manera de dir les coses, els mítings, els discursos, el grafisme, els vídeos, o sigui, tota la imatge corporativa i després la roba. Totalment ha d'anar... Vull dir, per exemple, algú com ara, que vosaltres potser pensaríeu que la CUP no té... Segurament no té assessors d'imatge, pot ser que no, però ells mateixos tenen una imatge molt potent. O sigui, quan tu veus algú, saps que és de la CUP, perquè tenen diverses peces de roba i tenen diversos identificadors que tu saps que... I això és el potent, que tu d'un sol cop de vista sàpiguis si és de dreta, si és d'esquerres i a qui pertany. I és la importància aquesta de saber pertany a un grup i de distingir-los des de fora, saps? Amb un cop de vista. Molt interessant. Clar, jo t'anava a preguntar justament per això, que és que sí que és veritat que hi ha molta gent que a vegades, depèn com, ha criticat, per exemple, l'estil de vestir de membres de la CUP, sobretot perquè sembla com
gent que pot dir que és més descuidat o que no segueix tant una etiqueta clàssica, que és el que estem acostumats a veure o el que se'ns ha dit que seria el bo, no? Una corbata, una americana... Però en aquest sentit sí que creus que està bé, perquè t'anava a preguntar si creus que és més important això de seguir l'etiqueta o d'agafar un estil i que vagi coordinat la imatge amb el missatge que s'està donant per fer-lo més creïble. Per mi, el que és més coherent en un partit polític és que el que tu estàs representant i que les teves idees vagin d'acord amb el teu vestuari. Sempre s'ha cregut que les corbates, els trajes jaquetes, anaven associats a la política, però era perquè era un tipus de persones, perquè la política només era a un sector, sobretot homes, només eren homes, i eren homes o de dretes o d'esquerres, i llavors es diferenciava molt fàcilment. Els de dretes anaven amb corbates i els d'esquerres intentaven no anar-hi, però també seguien corbates. Però com que era un codi general, perquè eren homes, traje, era una cosa molt senzilla, no? Trajes homes i corbata, i ja està. Cada un podia fer més bé o més malament, però clar, ens incorporem les dones, comencen a entrar nous partits, noves ideologies, i la gent té més personalitat, o sigui, i s'obre més de ment de dir, és que potser no tothom ha d'anar igual. Llavors jo sóc molt partidària de seguir que tothom mantingui el seu estil propi. Hi ha gent que no en té, hi ha gent que diu, és que no en tinc, tothom té alguna cosa. Tothom té alguna cosa, malgrat hi hagi gent que es pensi que no. Tothom té alguna cosa que l'identifica de diferent amb una altra. Llavors, jo soc molt partidària de conservar aquests trets teus característics o aquests gustos que tens i potenciar i millorar-los, sobretot millorar-los, perquè tothom pot millorar-la. Molta gent diu, és que jo ja vaig bé. No, tothom pot anar millor. Fins i tot el que va més bé pot millorar. Fins i tot el que va més impecable potser pot relaxar-se una mica, o el que va massa clàssic també pot deixar una mica, saps, algo més casual per millorar. Clar, que no simplement una americana vol dir millorar i fer-ho més seriós o tal, perquè en aquest aspecte... Digues. Perdona, molta gent em pregunta, diuen, sobretot dones, no? Diuen, i què em faràs a mi? Em posaràs una americana? No, posar-te una americana i una camisa no vol dir que et converteixi en política, has de tenir un carisma i has de tenir... Hi ha 1000 peces, està clar que una americana sempre arregla, però és que hi ha 1000 peces avui en dia i 1000 vestits, monos, granotes, jaquetes de 1000 tipus, perquè no hagis d'anar a una americana si no t'agrada. Però vulguis o no, sempre com que tendim o se'ns ha com inculcat que hi ha com aquest còdic d'indumentària, que per exemple, quan vas a una entrevista de treball has d'anar vestit formal perquè no és com mostrar un respecte o un posicionament, però tu creus que aquest codi reflexa com la nostra societat o cap a on estem anant? Jo crec que sí, o sigui que a tu et donen uns codis, però que fins ara era això, no?, que teníem nosaltres al cap, un vestit jaqueta, una americana i uns pantalons per anar a una entrevista de feina. Ara ja sabem que ties de la nostra edat, de la vostra més aviat, no pots anar amb un traje jaqueta perquè et sents que no ets tu. No? Sí. Però és que tenim tantes opcions, tantes... I no ens hem de disfressar, no hem d'anar a una entrevista de feina amb una americana perquè ens han dit que s'ha d'anar formal, perquè tu pots tenir un vestit preciós, amb mànigues, amb coll, amb punys i donar el mateix pego que anar amb una americana. L'únic és que és trobar-ho i obrir una mica més aquest ventall, perquè ara ja no és només tan senzill com això, o com sabates de taló. No deien, doncs posa't unes sabates de taló. Doncs no em vull posar unes sabates de taló, perquè les sabates de taló fan mal, encorseten i gairebé per mi són símbol d'una tortura. Llavors a mi no... Hi ha moltes maneres de vestir avui en dia i et pots vestir formalment, informal i tirat, i fins i tot pots anar a una entrevista de feina amb xandall, perquè és que hi ha opcions per tot, sempre i quan les sàpiguis combinar bé i tinguis bon gust. Home, no vagis a una entrevista de feina sense sostens, per exemple, superescotada, però no per l'altre, sinó per tu mateixa, no? Hi ha 1000... O sigui, jo crec que ara ja no és tant com abans de formal i informal, sinó que hi ha un ventall molt ampli i que hi ha molta moda
i molts aspectes que es poden tenir en compte. O sigui, jo crec que estem més relaxats amb aquest aspecte, saps? I això és positiu, no? Per mi sí, per mi és positiu, perquè no ens poden dir el que hem de fer i com hem d'anar. Ens poden dir que vestim formals, et poden donar una recomanació de vestimenta formal i, clar, per això hi ha gent especialitzada o professionals per ajudar-te a com anar a una entrevista de feina sense perdre la teva marca personal, el teu estil i el que ets tu. Clar, també has d'anar cap a la individualització aquesta de ressalta la teva personalitat, o sigui, posa't alguna que a tu et vagi bé, no posem-nos tots amb la mateixa camisa blanca, la mateixa americana, o vull dir, tots amb el mateix vestit, sinó que també et reconeguin pel que ets, o que jo què sé, si en un equip de treball tu arribes amb la teva roba, que també siguis reconeixible, que si ets una persona alegre, doncs això ho transmeti, i també que tothom es pugui sentir còmode en aquesta és la meva personalitat, la puc transmetre, no? I encaixa, vull dir, a la gent li agrada veure'm com soc. Clar, aquesta és la meva feina, parlar amb la persona i arribar a trobar aquest escletxa de saber què és el que t'agrada i quina és la teva personalitat, no? O sigui, jo ara, per exemple, només veient-te tu així, diria, ostres, és super atrevida amb arracades, és una tia que li agrada portar arracades. Doncs, per exemple, potser tu diries, potser no vaig amb aquestes arracades a una entrevista de feina. I jo et diria sí. O sigui, és més, jo et diria, reculla't el cabell, porta aquestes arracades perquè estàs dient, mira quin caràcter que tinc, que puc venir aquí sabent que et vinc a demanar feina i vinc amb aquestes arracades perquè tinc la seguretat de que ho estic fent bé. Sempre el que dic és que tot el que portis ho has de portar segura. O sigui, segura de que ho portes. Quan veus algú que vaig a comprar amb algú i se'm prova una cosa i comença, doncs no ho sé, no sé què, fora. Ho trec del vestidor i dic que això no és per tu. O sigui, les peces t'han d'enamorar. Tu has de posar i dir, hòstia, m'encanta. Si comences a tenir dubtes, no sé en què m'ho posaré, fora. O sigui, has d'anar segura. Llavors, en qualsevol cosa que portis, si tu et creus que ets la més guapa que acaba d'entrar, t'hi sentiràs. Perquè si t'ho creus, t'hi sentiran i els altres t'hi veuran. I és l'actitud de portar una cosa i portar-ho convençut, més que buscar un estil adequat no vaig a un casament i porto el vestit que toca portar perquè sóc tal. No, porta un vestit que t'enamori, que segur que seràs la que estàs més guapa i serà la que tothom et dirà que estàs més bé, perquè la teva actitud és la que suma. I una mica, amb la meva feina amb els polítics és aquesta, buscar aquesta força, saps? Aquesta falta de confiança que els hi falta a tothom amb la roba, els dubtes que tenim amb les amigues, això que em poso, això, no? I a vegades que necessites el reforç dels altres perquè diguin, sí, això és el que et queda bé. I ara que has tret així una mica allò de que acompanyes, ho fas d'assessora d'imatge, acompanyes el client a botiga i provar-se roba i tal, també et volíem preguntar sobre si darrere de les marques, o sigui, hi ha política. Nosaltres, si anem a comprar a una botiga qualsevol on comprem totes, hi ha política a darrere, perquè la Núria i jo molts cops hem parlat sobre les talles, la separació per gènere, que això, vulguis o no, ja és com un posicionament. Sí. Bueno, són moltes els meus articles i sempre que puc a la televisió sempre poso, per exemple, aquesta falca d'aquest tipus de maltractament psicològic cap a les dones amb el tema de tallatge, que et fan un tallatge en el qual has d'entrar sí o sí. I en el cas de roba per adulta, de marques de fast fashion, que venen a ser Zara, Bershka, Stradivarius i tal, aquestes marques no són gens flexibles. I amb els adults, doncs, tens aquest marge teu mental que si una cosa no t'agrada, doncs vas a buscar una altra. Però, per exemple, amb els nens això no està passant. I els tallatges que hi ha de nens, sabeu que hi ha una edat, que és aquesta dels 10, 11, 12, que els pesos de les nenes van com revolucionats i unes pesen més, l'altra és primatxada, l'altra encara és baixeta, l'altra ja fa l'estirada, l'altra ja li han crescut els pits i llavors
tenen un guirigall de talles que no saben què han de fer i les de nens no els hi van bé. Llavors hem de saltar adultes i les adultes sabeu que és roba sexualitzada. Llavors, per exemple, aquestes hi ha marques que tenen la política de gairebé totes les marques de roba, fast fashion, tenen la política d'ells mateixos, de fer pasta, de vendre i vendre. O sigui, no n'hi ha cap que sigui conscient, o sigui, que tingui una consciència social. Com a molt sí que fan totes, això sí, totes tenen consciència amb el medi ambient, tenen una col·lecció sostenible, però els temes que realment interessen, sembla molt bé que salvi el planeta, però també s'ha de salvar la humanitat. Llavors, els temes de dones, separació de roba per gènere, que la roba no tingui... que la roba no és això, té un gènere, o sigui, és masculí, és de nen o és de nena. I després, si treuen alguna col·lecció que algú ara ho va intentar fer, per exemple, va treure una col·lecció sense gènere, és masculinitzada la roba. O sigui, no hi ha una faldilla sense gènere, hi ha uns pantalons, és roba de nen que se la poden posar nenes, però no hi ha roba, una faldilla, per exemple, i et diuen, mira, aquesta faldilla de color gris és sense gènere. Llavors, també ho fan malament, o sigui, el que ho intenten fer també ho fan malament. Hi ha com una intenció de màrqueting, no? Potser que, el mateix... La intenció sí, són molt moderns i farem roba sense gènere, però esteu fent roba sosa, de colors sossos, perquè us penseu que sense gènere vol dir això, negre, gris i pantalons i coll alt. No, o sigui, sense gènere també pot ser una faldilla. Per tant, les polítiques s'han d'anar a buscar bones, s'han d'anar a buscar a empreses petites, a productors locals o a productors... Aquí a Catalunya tenim la Míriam Ponce, per exemple, que ha fet una col·lecció i les models, per exemple, és una senyora que passa als 60, saps? N'hi ha uns també de Granollers que també fan unes peces de roba amb roba reciclada també i fan sense talles perquè tu puguis... O sigui, són petites coses que es fa més a nivell local i això que a grans companyies. Les grans companyies per ara només miren pels seus interessos econòmics, esclar. I això per les persones mediàtiques, diguéssim, perquè molts cops, a vegades amb els polítics no sé si passa tant, però quan es fa una aparició a televisió o quan es fan fotografies potser oficials i tal, que es comenta de quines marques han vestit els personatges, no? Els protagonistes de la jornada. Aquí es fa èmfasi o s'hauria de fer o es busca que hi hagi una relació entre la marca i, potser els seus valors o el tema que tu dius de marques petites, que potser la majoria de gent no les coneix, no? Podria ajudar el missatge o seria un plus qualsevol tipus de discurs? Sí, tal polític o tal famós s'ha posat aquest vestit que és d'una marca petita, que treballa amb teixits sostenibles o, alguna cosa així. El problema és que a Catalunya no hi ha programes de premsa rosa o de, saps, que comentin els vestits. Es fa uns gaudir, no? I com a molt, algú, no? Alguna periodista o un periodista així comenten que el vestit tal o qual és de tal dissenyador. Però no s'estila com a Madrid, que a Madrid quan es fa qualsevol cosa, tots els dissenyadors maten per vestir les actrius, després elles surten a dir de qui són i tal. Aquí no hi ha aquest star system, saps, a Catalunya. Són com més cap a dins i com de no ensenyar i com de no exhibir-nos. No ho fem. Però jo soc molt partidària que hi hagi, per exemple, al Tot es mou, hi hagi una taula i només es comentin els vestits i es digui de quin dissenyador és. Però clar, el problema és que potser sí que ho volen fer, però quantes actrius hi ha que vagin ben vestides un dia així i que siguin de dissenyadors que s'han interessat per vestir-les. O sigui, és com tota una roda, no? Perquè ni elles, les que no estan nominades, no es creuen que puguin anar arreglades, els dissenyadors, que tampoc n'hi ha tants, tampoc s'interessen per vestir aquestes noies, i els tios també,
I llavors és com tota una roda de falta d'atenció amb aquests aspectes de la moda, que si tots hi poséssim, no? Si es fes les coses més a lo grande i més alfombres vermelles, i bueno, ara no es pot fer res, però quan es podia fer, tampoc es feia, perquè jo havia anat a Gaudís i la gent sempre comentava, ostres, què et posaràs? I jo què m'he de posar? Però si no estic nominada. Clar, però és que si anem tots així, quants n'hi han de nominats? 5, 6, 7, 10? Clar, que només poden anar amb vestidazo 10. I de les 10 n'hi haurà 5 que seran tímids i els altres 5 que ningú els oferirà i no es voldran gastar per una nit X per un vestit. Llavors ho anem tots minimitzant i ja no... Digue'm. Quasi em sorprèn negativament això que comentes, perquè encara que... O sigui, sí que és veritat que potser no hi ha tants dissenyadors que proposen que es fes un treball així com ara que Instagram està tan de moda les col·laboracions o tal, que fossin les empreses petites o les mateixes estilistes que diguessin ei, prova amb aquesta empresa que no coneix ningú, de dir-li ei, jo aniré als Gaudí, per exemple, no? Agafant l'exemple que tu has posat, i no sé què posar-me, però si tens alguna proposta la porto i m'agradarà publicar que és teu el vestit, no? Primer perquè així doncs, et dono imatge i publicitat, així per dir-ho d'alguna manera. Jo em soluciono què em poso aquesta nit i encara que no sigui nominada o hagi de sortir, doncs qualsevol cosa que em puguem treure doncs estarà bé, no? Ja, però tu vius en un món de fantasia on ja dius que les actrius tinguin estilista. És que no hi ha ningú que tingui estilista. O sigui, no hi ha ningú que tingui assessor d'imatge. Sí, hi ha gent, o sigui, de les actrius catalanes, les més potents, tenen col·laboracions puntuals, però no hi ha ningú que tingui una estilista de capçalera a sou perquè puguin fer aquesta mena de feina. Sí que durant els Gaudí, però ningú contracta ningú. O sigui, aquest és el tema, saps? Però no sorties tampoc. O sigui, sí que pots ajudar una actriu i ho proposo, no? Però perquè a nosaltres ens agrada la moda i nosaltres no concebim que sortíssim a uns Gaudí sense un vestidasso, no? I el que primer que faríem és demanar consell a una assessora, o sigui, jo he anat als Gaudí i jo he demanat a altres amigues escolta, què em poso, això, però és que hi ha gent que ni s'hi preocupa. Llavors, el tema és que s'ha de canviar l'actitud de país sencer, perquè tothom pugui tenir... Els primers passos, diguéssim, com comencem a fer aquest canvi d'actitud, perquè jo soc superpro a fem això perquè arribi un moment que tothom li interessi o que tothom entengui la importància d'aquesta imatge que vols dir. En la mínima cosa, encara que sigui un selfie, es veurà la samarreta que portes i podràs donar un missatge a través de la samarreta o de la marca. Doncs és donar-hi difusió des dels mitjans. Doncs vosaltres, imagina't, no? Que ara hi ha els Gaudí i dieu, ostres, doncs el farem aquell dia en directe, una retransmissió en Zoom i anirem comentant els vestits. No, un altre programa i que tothom, si hi ha l'atenció dels mitjans de comunicació, es genera el següent interès, que és el d'elles per anar bé, els actors també, i buscar. Llavors sí que ja intervenen les marques, o sigui, tot és diners i mitjans de comunicació, o sigui, atenció. Sí. Si ja comences, un mes abans dels Gaudí, comences a dir, ostres, comentarem els vestits, farem un programa especial, doncs clar... Estigueu preparades totes, anant boníssimes, Que no vegi ningú amb texans. Exacte. Llavors però això genera, això és entre tots s'ha de fer. És guai que ens transmetis aquest missatge perquè just la primera entrevista que vam fer amb el Marc Giró i també li exposàvem aquestes preguntes de per què a Catalunya no triomfa així com la moda si hem sigut un motor tèxtil molt gran i és com s'ha perdut no sé, aquesta importància i tal. Bueno, perquè una cosa és produir, no? Produir i l'altra és sortir a lluir-ho, perquè és l'actitud que és la que no tenim els catalans. És el que ens falta. Sí. Bueno, perquè ens falta aquesta cosa d'arreglar-nos i de sortir a lluir-ho i de creure'ns que podem fer uns Gaudí. És que
fem unes produccions que podrien ser tan o més bones que a Madrid, i quan ells presenten uns Goya no tenen res a veure amb els nostres Gaudí, amb la roba. Una mica també els ànims de show, no? De fer-ho gran, a vegades la Raquel també comentàvem, o amb més gent, de dir, ostres, o els premis d'Estats Units, que ja sabem que és tot a lo grande, però igualment si aquí tinguéssim com la voluntat de dir anem a flipar-nos, no? Per què no? Bueno, que és el que van fer amb els Goya ells, no? Anem a flipar-nos, o sigui, no, aquí hi haurà alfombra vermella i hi haurà el primer dia que només van fotografiar les que anaven despampanants i els tios que portaven els millors smokings, llavors l'any següent tothom es va fotre les piles. M'agradaria recuperar fotos, no? Ara no ho sé, però dels primers Goya, els d'ara. I nosaltres anem cada cop a pitjor per això, perquè cada cop estem més deprimits, no pot ser, o sigui, cada cop els catalans anem a menys. Per tant, hem de recuperar aquesta, des del vostre podcast hem de fer que aixecar els ànims cada setmana a la moda catalana. A tope, totalment. Perquè també era una mica, ja per acabar, que acabem, també comentàvem com la importància de la 080, com s'ha desdibuixat, és com ningú se la pren molt en sèrio. I com estava super ben feta. L'entorn és que els de Madrid matarien per tenir aquell hospital de Sant Pau. O sigui, allò ho tenen a Madrid i què fan? O sigui, és que no ens ho acabem. Ho tenim nosaltres i entre la gent que no hi va, no ho obren a tothom, has de tenir invitació personalitzada. Home, fem-ho a lo grande, o sigui, només ho treien a l'informatiu al vespre a TV3. O sigui, fes una programació especial des d'allà, amb connexions en directe, com si fos un premi de Fórmula 1 de cotxes, o com si fos el futbol, retransmissions en directe. Doncs és el mateix, teníem dissenyadors boníssims, teníem perruquers brutals, maquilladores, hi havia tots els mitjans i a més hi havia una molt bona inversió de la Generalitat per fer les desfilades. I en canvi, ara s'ha perdut pel tema de la Covid, però sí que no se li dona el bombo que necessitaríem. Sí, està claríssim. L'altre dia, això també ho comentàvem, de falta difusió, diguéssim, de la moda, falten programes que es faci i que se li doni visibilització a... Hi ha un panorama fashion, tenim indústria, però no li estem donant com el resultat, no? Aquest punt de tenir estil, d'ensenyar-lo, de tenir... Perquè també està considerat com algo frívol, llavors... Sí. Sempre queda com relegat a unes tertúlies d'última hora, de ràdio, de televisió, que no... Com la de la Premi Sal Cor, és el mateix. I en canvi Catalunya seria molt poderosa si tinguéssim les nostres revistes del cor, el nostre Star System, saber qui s'ha divorciat, qui s'ha separat, qui tindrà fills, saps? Perquè llavors això genera uns famosos i els famosos també és moda i també és aquesta indústria. Així doncs, com a última demanda o reclam o fins i tot un consell que tu donaries des del teu punt de vista, des de la teva professió, tant per les persones que veuen això de la moda més frívol o que no vegin que lligui això de la moda i Catalunya o el nostre esperit així barceloní, què els hi diries? Doncs que la moda és tan o més important de com comuniquem i que ho necessitem per créixer fins i tot com a país, per veure'ns empoderats, empoderades i que ens prenguin més en sèrio. I que us donin un espai a la televisió pública a vosaltres per comentar cada setmana els looks de tots els polítics i dels famosos que van passant per la televisió. Lluitarem per això, ho proposarem a veure si té sortida. Molt bé, Marta, doncs moltíssimes gràcies per concedir-nos aquesta estoneta. Ens ha agradat molt parlar amb tu, superinteressant, molt enriquidor i et seguim a xarxes i anirem veient el que fas. A veure si ens trobem els pròxims Gaudí comentant o fent alguna coseta. Quan vulgueu.
D'acord? Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Que Adéu. vagi molt bé. Adéu. Vinga. Sóc una nena supermona i això no és fàcil de portar. La més distreta de la classe, però també la que té més likes. Porto extensions a les pestanyes i avui m'he fet metges per tot el cap.